Veus que bé que estem sense celebrar el Sí, estem bé. Quina pau, no? Sí, quina serenor. Noies, mireu què he fet. Unes postals de en voleu una? Joana, vam dir que no celebraríem el Ah, no, són anti us faig descompte. No, però això és consumisme. consumisme pur. Bueno, però és que és ara, el moment de fer pasta. Galets? Joana... Mira, saps què? Vaig a fer el dinar. Menjar és molt de No, però una cosa així molt senzilla, molt lleugera, com una amanida tipus estiu. No, un empedrat. No, hauríem de fer dejuni. Vaig. Vols veure les altres que tinc? Mira, són una passada. Noies, què és això? Torró? Qui l'ha comprat? Jo no. No, jo tampoc. Què serà el següent? Un arbre de calendari d'advent? No treu el meu quarto. Què vols dir? Laura? Joana? Què? Mira. Llum. Mira. Joana? Joana? Què fas? Què faig? Què està passant? No ho sé, ha aparegut. Ves tu. Què és una nena? Això ja ho decidirà ella.